Ciutadans i ciutadanes de Catalunya. Avui, 16 de març del 2024, vull expressar-vos el meu compromís per fer rehabilitat un nou futur, per obrir una nova etapa a Catalunya. Per obrir un nou futur i una nova etapa a Catalunya d'esperança, per fer rehabilitat una nova etapa a Catalunya per la normalització política a Catalunya. Per obrir un nou futur, i una nova etapa d'esperança a Catalunya. Un nou futur i una nova etapa que comença avui. Ciutadans i ciutadanes de Catalunya, vull expressar-vos el meu compromís per millorar la vida de totes i de tots els ciutadans de Catalunya. Visquin on visquin, des de la Vall d'Aran a les Terres de l'Ebre, des de Girona a Tarragona, des de Lleida a Barcelona, des de Manresa a Tortosa. Vinguin d'on vinguin, siguin nascuts aquí o allà o més enllà. Pensin el que pensin, siguin d'esquerres, siguin de centre o siguin de dretes, siguin federalistes, siguin autonomistes o siguin independentistes. Parlin la llengua que parlin i sentin el que sentin. Ciutadans i ciutadanes de Catalunya, la primera prioritat, allò primer, el més important d'aquesta nova etapa serà recuperar el servei públic. Recuperar el servei públic. L'excel·lència en els serveis públics.